Hola, sóc la Rosaura Lastruei, directora i fundadora de Projectos TIC, que és una iniciativa que va néixer l'any 2004 arran d'un viatge a Silicon Valley, on vaig poder comprovar en primera persona la importància, la gran importància que té el fet de tenir una xarxa de contactes estratègicament treballada. Xarxa de contactes és fer networking, i en el cas de les dones, i per això avui estem aquí en aquest call amb Blocs per explicar-vos la meva iniciativa, la meva història, en el cas de nosaltres les dones encara té molta més importància tenir aquesta xarxa de contactes, perquè realment la majoria de projectes, la majoria de col·laboracions, la majoria de negocis es mouen i es cobreixen per tenir xarxa de contactes. Penseu que avui en dia, a més, tenim afortunadament per nosaltres unes eines virtuals, tothom coneix, comença a conèixer les xarxes professionals, el Xing, el LinkedIn, el Viadeo, ara està més en voga el Twitter, és a dir, eines virtuals que en definitiva el que han provocat des de l'any 2004, eines que pertanyen a una cosa que comença ja i que se sap que es diu la web 2.0, ens han permès a les dones, sincerament, fer xarxa de contactes, perquè d'alguna manera ens treuen el límit que suposa anar a certs esdeveniments, a fer networking, a certs esdeveniments possiblement que es fan alguns una mica tard i que ens permeten d'alguna manera ampliar aquesta xarxa. Realment jo sóc de l'opinió que fer networking és molt important, el que sí que veiem diàriament doncs, és que moltes dones encara malauradament ho veuen com una manca de temps que no poden fer-ho i realment és molt important. Jo sóc de l'opinió que fer networking, a part de que és una filosofia de vida, és a dir, t'agrada compartir coneixements, t'agrada ajudar i t'agrada que t'ajudin, és realment professionalment una eina que us pot ajudar moltíssim. I aquesta és la idea, estem aquí bàsicament per llançar aquest missatge, per animar totes les participants en aquest còctel amb Blocs a que intentin invertir temps, intentin dedicar-se a cultivar estratègicament sobretot la seva xarxa de contactes. Hola, soy Laura González y soy de Hospitalet y la ponencia me ha parecido muy interesante, sobre todo para personas como yo, que somos empresarias y queremos evolucionar y estar en el nuevo mundo. Y he conocido a gente muy interesante que creo que entre todas nos podemos ayudar. Hemos hecho una sesión de networking muy interesante. Hola, em dic Jana García, soc de Sant Just d'Esvern i és la primera vegada que participo a Còctels amb Blocs i m'ha semblat una experiència molt positiva i molt propera, sobretot amb tots els participants, on la interacció i l'intercanvi d'opinions i experiències és molt dinàmic i actiu. Crec que tornaré a alguna pròxima edició i felicitar-vos per l'organització, que ha estat molt bé. Mi nombre es Lola, resido actualmente en Sitges y he venido a la Dones en Xarxa porque me ha parecido muy estimulante y muy interesante el mecanismo que han tenido para trabajar, porque hemos aprendido el valor realmente de las redes y de la innovación aplicada a la empresa y al negocio como una forma más de aventajarnos dentro del mercado y dentro de nuestro propio desarrollo como empresarios y como mujeres de negocios. Hola, me llamo Karina, soy de Hospitalet. En realidad, bueno, hace 9 años que vivo en Hospitalet, soy de Argentina. Y bueno, la ponencia me ha gustado, es la primera vez que vengo a este encuentro y la intención es un poco acercar las nuevas tecnologías a las mujeres generalmente, que son las que están un poco más desfavorecidas porque en su vida cotidiana no lo incorporan. Me parece que en grupos como estos se pueden difundir estas herramientas y a partir del grupo de hoy hay intención de formar un taller para que la gente aprenda estas herramientas, ¿no? Entonces, creo que estos grupos habría que dinamizarlos y hacerlos más abiertos a más mujeres y que se rompa por ahí clichés que la mujer simplemente está trabajando o está en su casa y que también la mujer se incorpora a las nuevas tecnologías.